agrair la consellera Dolors Bassa, la consellera de Treball, Afers Socials i Famílies de la Generalitat de Catalunya, que ens acompanyi avui aquí per parlar-nos precisament del contingut de l'objectiu del Departament sobre les polítiques socials i de treball, un sol eix, o sigui, com se relacionen aquests dos grups de polítiques que estan evidentment molt relacionades i que parlàvem ara fa un moment. És una tasca molt atractiva, molt il·lusionant i molt difícil, i que ens afecta molt a totes les entitats que ens reunim habitualment en aquest fòrum Pere Tarrés. També agrair la doctora Cristina Sánchez, que ens acompanya, que normalment, pels que sou habituals, seria la que presentarien a la consellera, però que no sé, porten un rotllo armat que no sé com ho... Serà una sessió una mica diferent, perquè diu que les dues parlaran del tema i no sé ben bé com ho faran, el qual em fa estar també més engrescat i més il·lusionat i més expectant. Com en la mesa estem 50-50%, però esclar, el Tomàs del Clos i jo ja som grandets, elles són més joves, espero que no ens atabalin massa. Bé, a partir d'aquí, moltes gràcies també a tots els que ens acompanyeu avui, i en principi, com fem habitualment, li passo la paraula a la doctora Cristina Sánchez i a veure què passa. Vinga. Bona tarda a tothom i bon profit. De fet, la meva feina hauria d'estar només dir dues o tres coses molt importants, segur totes, i molt florides, i sobre la consellera, i començant per explicar que m'honora, evidentment, que m'hagi triat, que m'honora estar aquí amb tots vostès, m'honora en un espai com aquest i el que fa la Fundació, però sobretot m'honora que la consellera hagi decidit que una persona, una sociòloga, normalment no posada en política, no diré pas que a política, però que en tot cas del camp de l'acadèmia, hagi estat la seva elecció de tantes com eren possibles. El primer que els he de dir, atès que ja diu que tenim rotllo, com se'ns ha presentat, és que no tenim cap rotllo perquè no ens coneixem gaire. I això encara ho fa més interessant. Ens hem anat trobant, no puc pas dir que no, al llarg de la nostra trajectòria, la seva més llarga que la meva, més intensa i més pública que no pas la meva, i jo diria que ens hem seguit a la distància, perquè cada vegada que ens hem anat trobant, em parlo d'anys enrere, i al llarg del curs d'aquest any, hem estat coincidents en la manera d'entendre no només què és la societat i què s'ha de fer per ella, sinó d'entendre cap a on ha d'anar un país, sigui el que sigui, que vulgui ser un país de benestar pel conjunt de la ciutadania. I això és el que trobo que ha fet que acabem estant assegudes aquí, és a dir, que ella s'hagi recordat de mi. I per això estic doble, triple, no sé quan dir-ho, o quadriplement orgullosa i contenta d'aquesta invitació. Ara sembla que només parli de mi, oi? Potser que parli de la consellera, oi? Que sí, que ja tocaria. Mireu, ja que ho fem tot diferent, ho faré diferent també. Em seria molt fàcil haver agafat el seu currículum. A més, és públic i notori. I parlar dels grans mèrits, de les medalles, de tot allò, no només honorable, sinó més que respectable i, a més, envejable, diria jo, de la seva trajectòria. I, en canvi, prefereixo parlar de les idees. Prefereixo parlar del que ha fet en aquests 100 dies, ho tanco en 100 dies, ja sé que ara són una mica més, des que ha arribat a la conselleria. El mateix nom de la conselleria, el canvi que s'ha promogut dins de l'administració, com ella ha entès i ha vertebrat la conselleria, això era impensable, jo no us diria ja ni anys enrere, dos dies abans que això es produís, perquè això és un canvi estructural. Això vol dir tenir el cap ben posat i saber per on s'ha de començar i com s'han de relacionar els diferents àmbits perquè realment la desigualtat desapareixi. El que a mi més m'agrada de la consellera, el que més m'agrada d'ella, és la claretat que té per entendre què és la desigualtat. Perquè sense entendre què és la desigualtat i com es produeix, difícilment es pot canviar coses que no només siguin de maquillatge o d'imatge d'aquest país. I no m'estendré més, però he de dir una cosa. Aquest matí he anat precisament a un acte on hi era la consellera i altres càrrecs que veig asseguts aquí.
L'acte era boníssim, parlava d'un índex de progrés social, un índex que la consellera suposo que us explicarà. Jo el que vull és referir-me a dues coses, el nivell acadèmic que tenia i sobretot que malgrat ser incòmode, la Generalitat hi fos. I hi fos per dir aquí és d'on partim, perquè penseu que jo vinc de l'acadèmia. L'acadèmia l'únic que sap fer és intentar explicar com és la realitat. Vosaltres també, la majoria dels que esteu asseguts aquí també, perquè la toqueu cada dia. I el que ens trobem és una desconnexió entre les polítiques públiques i o el tipus de projectes que es duen a terme i el que realment la població necessita. És a dir, no només tinc les paraules de la consellera en aquests 100 dies, sinó que et començo a veure coses que em diuen que realment les coses estan canviant. Per això estic tan orgullosa d'estar aquí. La segona cosa que no puc deixar de dir, a la taula l'única persona que ha parlat de classe social és un alt tècnic que està aquí, encara m'he equivocat. És l'única persona que ha parlat de classe social, ni tan sols els de l'acadèmia se n'han recordat en l'índex. I he dit, anem doblement bé, perquè si les persones responsables de la nostra administració al seu més alt nivell tenen clar per on han d'anar, quins conceptes són claus i per on han d'anar les coses, potser tindran més o menys pressupost, potser s'equivocaran, potser alguns objectius no seran del tot correctes, però en tot cas no es poden equivocar tant com fins ara ens hem equivocat. Consellera, no em torni a donar la paraula perquè m'enrotllo, no me la doni ningú més, i crec que un gran aplaudiment per la Dolors Bassa, la consellera, la gran consellera. Bé. Gràcies, primer de tot, agrair al Fòrum Social Pere Tarrés que em convidessin, una entitat de gran prestigi, un dinar d'encara més prestigi, perquè jo crec que heu sabut passar el que és un dinar col·loqui amb les entitats a un nivell que transcendeix el dinar, sinó que no solament a les entitats, sinó que en tots els àmbits. Per tant, gràcies per ser aquí i m'honora molt. Després gràcies a tots els que heu assistit, a gent del meu equip que esteu, diputats, diputades també, i a tots en general. Dic que quan m'ho van plantejar vaig dir que amb molt de gust, però llavors pensant em van dir, escolta'm, 20 minuts per parlar i una persona que et presenti. Una persona que et presenti amb les lluances del teu currículum, les lluances que es fan a qualsevol persona. Jo vaig plantejar amb el meu equip i els vaig dir, escolteu-me, estem vivint un temps excepcional, volem fer canvis perquè hi creiem, i després de lo d'aquest matí encara crec més que ho hem de fer. Jo crec que presentar-nos allà i dir que ho fem molt bé i que és molt maco no serveix perquè el debat sigui més enriquidor. Nosaltres ens agradaria que me presentés una persona que no em coneixi massa, que sigui de referència, que no sigui de cap partit determinat, que per tant no la puguem, que sigui del món acadèmic, però que tingui clar i que hagi treballat amb els aspectes socials. Al dir aquestes tres coses, immediatament vaig pensar en la Cristina Sánchez, primer perquè és molt bona comunicadora, i tots l'heu vist a TV8 durant molt de temps, i per tant sé que sap explicar molt bé. Després, perquè no és una persona que es conformi, és una persona que incideix i quan t'equivoques veig que ho sap dir, he llegit escrits d'ella que posa la llaga, el dit de la llaga, de dir escolta, alerta amb això i amb allò, i no seria un desenvolupament del que fem al departament o del que pensem fer d'una manera que tothom ens digui o que bé, sinó que la mateixa persona que tinc al costat pugui explicar la vessant econòmica, la vessant social, la vessant d'allà on hem d'anar acadèmicament i jo pugui explicar les poques coses que farem del departament. Nosaltres estem aquí, i ho he dit clarament, jo crec en la independència, i això ho vull dir de bones a primeres, jo crec que el país es mereix molt més de com està ara, que el país ha de desenvolupar les polítiques d'una altra manera, i m'enorgullés que avui al matí, per casualitat, teníem uns eurodiputats d'Europa, evidentment, que presentaven, juntament amb el País Basc, amb un centre d'investigació al País Basc, i es van enviar un resum dels índexs de desenvolupament social de tota Europa. Llavors, Catalunya
com a regió europea, perquè aquest índex estava en totes les regions, tenim un índex que de les 272 regions estem en el lloc 58 del PIB. I això és el que sempre ens han orgullit, de dir, anem molt bé, econòmicament anem millorant, econòmicament anem molt bé, però la següent dada era que en desenvolupament social quèiem fins al 165. Quan vàrem presentar això i m'ho vàrem venir a presentar, el primer dubte és de dir, home, això s'ha de dir? En aquests moments s'ha de dir? Perquè clar, dius, ostres, si estem en un moment que anem dient tot anirà bé i tot anirà més bé de la manera que ho portem, dir que tenim aquest desenvolupament, i vàrem arribar a la conclusió que s'havia de dir, que no solament s'havia de dir, que s'havia d'explicar, que s'havia de comparar amb les altres regions d'Espanya, però que s'havia de comparar amb totes les regions d'Europa, i avui hi ha hagut la presentació, que jo crec que perdona per fer molts anàlisis i que hi ha moltes causes per determinar. Però una d'elles era que sempre les polítiques socials havien sigut separades del treball. I per tant hem dit, bueno, ja en tenim una que anem bé. Una segona era que hem dedicat molt de temps i ho hem de continuar fent en polítiques pal·liatives i sobretot en aquest temps de crisi ho hem fet tots i ho havíem de fer. Però ara potser també cal pensar una mica més enllà i començar a pensar en polítiques transformadores, que la desigualtat no solament la fem en polítiques pal·liatives d'ajudar els més necessitats, sinó amb les causes i per tant transformar aquest. Aquesta era una segona conclusió i hem dit anem bé, perquè també és on fem incidència de pensar en el futur. I la tercera era que no teníem totes les eines, que hi havia un espoli fiscal que no ens permetia i això passava a Balears, passava a València, passava al País Basc, que els que érem generadors de riquesa no ens retornava per tenir prou eines per continuar. I hem dit també anem bé, perquè els que estem ara al capdavant, el que volem no solament de govern, sinó també la majoria del Parlament a partir del 27S, creiem fermament en aquesta transformació i estem fent les polítiques d'ara, però estem preparant les millors polítiques pel futur. Una d'aquestes és el que comentava la Cristina, la unió de treball i afers socials, que ho vam tenir clar des d'un inici del govern, però no solament d'aquesta part, sinó també enfocat de l'altra banda, de que l'empresa havia d'anar unida amb innovació, que la transferència de la universitat, no només amb temes socials com farem avui, sinó amb tots els temes d'innovació, havia d'estar junt a l'empresa, que volem empreses que innovin i que avancin i que volem polítiques socials al costat del treball, perquè amb el treball, com jo he anat repetint, és la millor política social. Quin treball volem? Un treball segur, un treball constant, un treball ferm i que amb aquest treball la gent en pugui viure. Moltes dels temes que portem en política social, si el treball, si els salaris fossin més dignes, no les hauríem de fer. I per tant, aquest canvi és el que ens va provocar a fer aquesta unió. Igual com treballar amb les polítiques socials amb la visió d'igualtat d'oportunitats, amb la visió de que la igualtat d'oportunitats hi ha de ser i per tant l'ascens social o l'ascensor social que alguns anys havíem lluitat molts havia de tornar i passar d'aquesta crisi que ha sigut molt dura a Catalunya i que tots sabem que és de la comunitat que ha tingut més eros, la comunitat en què l'atur s'ha disparat més en determinats temps, que ha provocat que les famílies moltes baixin de la classe social mitjana a ser més vulnerables i que molt poques hagin pogut fer aquest ascensor, torni a ser que era el que ens comportava com a país i el que havíem estat durant un temps que ens havia aguantat. Per tant, amb aquesta idea de la millora del salari mínim, que no el podem fer perquè no tenim competències, però sí que ho hem portat al debat i tenim els sindicats al costat, tenim ja una patronal que ha fet jornades perquè el salari mínim sigui de 1.000 euros i anirem portant-ho al debat, perquè també creiem que el salari mínim augmentat, un salari mínim de 1.000 euros, provocaria un augment
de tots, seria garant de la protecció social, augmentaria la part de protecció social, amb la idea d'aquest salari mínim que no provoqués treballadors pobres i per tant sortiria gent de l'àmbit que ara tenim com a possibles vulnerables socialment, doncs això és el que ens porta a anar treballant aquests temes. Cristina, molt d'acord en que el treball ha de ser l'eina important, però també no podem deixar de banda totes les polítiques socials. No sé com ho veus tu, l'àmbit de la protecció social i què hem de fer com a nou país per avançar en aquests temes. De fet, és bàsic el que posaves en el centre i de fet la manera com ho heu organitzat. Quan jo explico, ara deixant-nos de l'administració pública i la manera de fer política, quan jo explico als meus alumnes, a les meves alumnes del màster de gènere o el màster de polítiques públiques de la Corpeu, els explico l'estat de benestar, els dic, mireu, l'estat de benestar ens ha venut una gran idea, de que nosaltres per ser ciutadans tenim dret al benestar. Però si tu fas una passa enrere i et dediques a analitzar quina és l'estructura del nostre món i fins i tot del mateix estat de benestar, i no estic parlant d'ara que està afeblit, sinó de la seva mateixa organització primera o en el seu moment més àlgid, resulta que tu tens tant drets segons ets treballador o no d'aquest mercat laboral. I això és una cosa que ens costa molt de pair, però que sense aquest principi de realitat no acabem entenent res. Per tant, necessitem centrar-nos en el mercat amb dues grans potes. La de la política pública per ajudar aquells que de moment no s'estan en sortint amb el mercat perquè el mercat els ha expulsat o perquè per qualsevol altra raó, que evidentment hi ha situacions d'emergència social de les que ara en parlem molt i que a més hem d'estar immediatament per allò que passa a la ciutadania, però alhora hem de fer dues passes enrere perquè això no es cronifiqui. Perquè l'únic que tenim són bosses de les quals les persones que entren difícilment en poden sortir. I això és perquè de vegades per pressupost, de vegades per manca d'objectiu o de bon posicionament a llarg termini, no estem posant sobre la taula, de manera incipient, si es vol, les polítiques necessàries a mitjà termini i a llarg termini per aconseguir una cosa que és bàsica, que és l'altra gran pota. La igualtat d'oportunitats en l'accés en aquest mercat de treball. Perquè això la nostra societat no ens ho dona, al contrari. Per molt democràtica que sigui la societat, per molt que ens sembla que ho sigui, que ara ja no ni ens ho sembla, segons què, però independentment de quin sigui el règim polític, el que està clar que no està assegurat a cap societat que jo conegui és la igualtat d'oportunitats. I a cap societat que conegui la consellera, ni a cap de les que coneguin vostès. I si algú després m'ho explica, discutirem a veure si és. Ni els extraterrestres crec que són igualitaris. No ho sé, no els conec, però si n'apareixés algú, ho dubtaria. Per què? Perquè resulta que nosaltres tenim desigualtat de gènere, desigualtat de classe, tenim desigualtat d'origen geogràfic, fins i tot de localització geogràfica, si voleu, i ja veurem si no en tindrem alguna de religiosa com tenen a Irlanda o un altre lloc. Totes les societats conegudes tenen el que s'anomena dimensions bàsiques de l'estructura social. És a dir, les bosses que nosaltres omplim com a societat de persones dependents que necessiten de les polítiques públiques parteixen de que tenen una clara etiqueta social en aquestes dimensions que jo he dit. Para, Cristina, ara jo la interromparé i així, perquè parles precisament de la protecció social i jo crec que aquí també hi hem de fer molta incidència. És veritat que hem de preparar el futur, però també hem d'estar amb el mentrestant. I això tu has dit molt bé, el mentrestant és l'ara. Llavors, en protecció social, què hem preparat? Doncs com tots sabeu, ja ha sortit a premsa, tenim pendent del pressupostos amb tots els altres grups parlamentaris, però un punt que serà innegociable és un punt d'un pla d'això. Creiem que haver sortit aquest temps de la crisi, necessitem un pla d'això precisament per aquesta protecció social d'aquests grups de gent que deies que els hi hem de donar una oportunitat. I és un pla de xoc que comporta 70 milions d'euros més dels que estem gastant ara en renda mínima d'inserció. En aquests moments el departament està gastant uns 185 milions d'euros. Nosaltres diem que la renda mínima d'inserció és un dret subjectiu i ha de ser per tota aquella gent que ho necessiti amb uns condicionants, evidentment,
perquè renda mínima d'inserció, per tant, ha d'haver-hi els condicionants de que es puguin inserir, de que hi hagi programes socials. Jo sempre he explicat un exemple, per exemple, de dir, escolta, és obligatori que els fills han d'escolaritzar-se, que això no vol dir que qui no l'escolaritzi un dia determinat se li tregui la renda, per tant, en cap moment ha de ser excloent, però sí que ha de comportar un dret i per tant ha de comportar també un deure. I per això parlem de renda mínima d'inserció i no parlem de renda bàsica, que és el que ja s'està preparant des de la ILP i del Parlament. Per tant, el mentrestant l'hem de solucionar, aquests 185 milions que hi destinem, un increment de 70 milions per la gent que ha quedat fora, un increment de 50 milions pels temes de dependència, que tenim una llista llarga de gent amb dependència que no han pogut assumir el que els hi toca, el dret que els hi toca, uns diners per intervenció social en barris vulnerables, que també creiem que la intervenció social, i en aquí entraria tot el tema de socioeducativa en a segons quins barris hi hem de poder arribar d'una manera més extensa del que tenim ara, i el que estem fent és sobretot revisar la cartera de serveis socials. Hem fet les prestacions, s'han anat incrementant depenent del que anava passant, però fa molts anys que no revisem quina és la prestació social que té cada persona. I per això el que hem fet és una Direcció General de Protecció Social que ha d'esdevenir l'Agència de la Protecció Social perquè en cada moment hi puguem tenir aquella protecció que necessita la persona, pensant també en un futur, en nous temes de protecció social, per exemple, seguretat social, que ja es poguessin encabir en aquesta agència. Per tant, estem treballant al mentrestant, preparant la llei d'autonomia personal, la creació de l'Agència Catalana, com deia, de la protecció social, i sobretot aquests models d'intervenció socioeducativa. Però llavors, clar, aquí té paper, suposo, les entitats i tercer sector, Cristina? O com ho veus? A veure, des de la meva perspectiva, des de la perspectiva acadèmica, sempre hem tingut en compte, per dir-ho d'alguna manera, les tres potes. D'una banda l'administració pública, de l'altra banda el tercer sector i de l'altra banda l'acadèmia. De fet, els més damnificats sempre som l'acadèmia, que ningú se'n recorda de nosaltres, no sé que ens hagi d'utilitzar perquè en algun estudi hem dit alguna cosa que interessa. Però de fet som els menys importants, a no ser, dic, com a noms i com a entitat, diríem, si, a no ser que el que estigui passant és que fem la feina d'esquenes al que és la realitat. I aquí, que ja ho he dit abans, el tercer sector té una importància cabdal perquè sou els que veieu les cares de les persones, molt més que la mateixa administració pública, moltes vegades, i per tant aquí hi ha una font important, no només de feina directa per aquestes persones, sinó de recull de dades i d'anàlisi de com és aquesta realitat, però de l'altra necessitem una mirada més macro, aquesta mirada més macro en conjunt i connivència de l'acadèmia, de l'anàlisi de científic, sigui acadèmic o no, però parlo de l'acadèmia com diríem que sigui contrastat, per dir-ho d'alguna manera, per tal de dir cap a on va la realitat. Perquè el gran problema que tenen les polítiques públiques, i això n'adolim aquí i a la majoria de països, és que sempre es mouen amb una fotografia antiga o distorsionada de la realitat. Perquè la realitat canvia més de pressa del que és capaç l'administració moltes vegades d'adaptar-se amb ella. Això, amb moltes dels aspectes que acaba de posar sobre la taula la consellera, evidentment amb aquests plans i aquestes actuacions previstes, el que més diríem ens poden assegurar, tot i que les hem de vigilar, així de clar us ho dic, vosaltres i jo, consellera, o sigui, hem de vigilar tot això, a veure que realment com es desplega i fins a quin punt acaba arribant aquelles necessitats immediates, com deia vostè, que són fonamentals, perquè no podem deixar de banda de cobrir l'emergència de les famílies i de les persones. No hem parlat de famílies i estaria bé que parlem una mica de la relació entre persona, família, la idea de llar i com això vertebra part de la desigualtat, part de la protecció, part de la desprotecció, i de l'altra anar fent aquest seguiment indispensable que té tot el que suposa, diríem, o tot allò que ens arriba des de l'administració.
Sí, a veure, de fet ara amb el president parlàvem de quina funció ha tingut el tercer sector, no? Durant l'època de la dictadura va ser el tercer sector que el que feia era suplir la feina que es havia de fer, i sigui d'amagat o sigui d'una manera més clara, va fer totes les polítiques socials que no es feien de govern. A l'època de transició i ara en aquestes últimes èpoques el que ha fet és suplir aquella part on l'administració no arribava, i jo crec que ara el que hem de fer és anar de la mà, anar del costat, i per tant el que no es poden fer és polítiques públiques sense tenir en compte el tercer sector. Amb el tercer sector hi hem de treballar, i a un nivell com Catalunya hem de poder treballar amb totes. Per això ens fa molt de mal que temes com aquest que s'ha anunciat últimament, de que quan marques el 0,7 només retornaran aquells diners dels sectors o de les entitats que estiguin col·laboradores de l'Estat, perquè des del departament tenim la llista que ens queden més de 70 entitats que treballen a l'àmbit català que no tenen plataforma estatal i que no podrà revertir aquest 0,7 en aquí, a part dels diners que ja no tornen. Per tant, aquest és un del punt important. Però com deies, Cristina, en l'àmbit de les famílies, nosaltres parlem no de famílies, sinó de famílies. Creiem que ja està superat només parlar del nucli de la família. Creiem que ho hem de fer en plural, perquè la societat catalana és diversa, és plural i és oberta, i ha canviat el pensament de què és la família d'uns anys enrere amb ara. Ara tenim famílies monoparentals, tenim famílies numeroses, tenim famílies de tot tipus, i entès la família com els que conviuen junts, siguin avis amb nets, siguin pares i sols. I aquí el Pla Integral de Suport a la Família 2012-2016, ja portem 164 actuacions interdepartamentals fetes el 2005 amb 352 milions d'euros que aniran canviant, i que per tant tot el suport en aquest Pla de Famílies 2016-2018 que estem preparant ara. Hem publicat la convocatòria extraordinària de 3 milions d'euros ara fa molt poc per atendre les famílies amb infants que estiguin en especial vulnerabilitat per les entitats. Hem pagat tots els diners prioritzant-ho per sobre de tot que la Generalitat devia del dret aquell universal del 2010, i ara estem pagant tot el del 2011, però sobretot hem reforçat que hi hagi una sola visió pels infants del que és la DGAIA, de la Direcció General de Famílies i de l'ICA, perquè creiem que les polítiques d'infants han d'anar totes juntes. Els nens han de poder tenir una família, per això farem una campanya de sensibilització que ja hem començat, i de treballar amb les famílies acollidores com un mitjà perquè tots aquells nens de 0 a 6 anys que tenim en els centres puguin tenir una família i puguin créixer en aquest entorn. Millorar aquesta protecció i el Pla Integral de les Famílies, que fa una setmana feien l'assemblea de la infància i que per tant ens porta que també els empoderem, és un dels punts bàsics del departament. Aquesta campanya també ha de portar el que passa de pal·liatiu durant aquest temps. O sigui que els centres oberts, l'oferir les activitats de lleure, que aquí hi ha diferents entitats que ho feu, i la Pere Terresa en sou una clau de suport als infants, que sovint inclou 2 o 3 àpats diaris, la incrementarem la xifra de diners que hi ha per aquí. De moment tenim valorat els 385.000 euros respecte a l'any anterior. Això comportarà que hi hagi ampliat les places. Fins a aquests moments teníem 2.022 places i passarem a 2.000, entre 2.600 i 2.700, i de 70 centres que oferien per aquest estiu passarem a 96 centres. A més, amb el programa aquest de l'estiu és teu, també incrementem a 550.000 euros per poder otorgar 1.500 beques, i amb beques d'infants i joves, que abans parlàvem amb el director de la Fundació, també passem amb un augment. L'any passat es van destinar 2,1 milions d'euros, aquest any hi destinarem 2,6 milions, perquè creiem que això ens permetrà incidir molt més amb tot aquest grup de gent dels infants que han quedat fora
de les possibilitats de tenir l'esbarjo, fora de les possibilitats, però també a vegades fora de les possibilitats de tenir un plat a taula com tenen durant l'etapa educativa. Per tant, la família és prioritària, la família amb totes les vessants i la família sobretot amb infants i en situació de vulnerabilitat. Per tant, amb això tranquil·lament que anem millorant i que intentarem fer-hi el màxim possible. Voldria fer una demanda per això. Sí, digues. Sí, ja aprofito, ja, si no em tallen el micròfon i ja està. Però quan parlem de família, d'unitat de convivència nosaltres fem servir, o és igual, o tipus de família, o sigui, família en un sentit evidentment inclusiu i ample, sobretot, deixem-ho de fer servir com un eufemisme per amagar les desigualtats de gènere que s'hi produeixen. És a dir, la majoria de vegades quan parlem de llar, també, i això m'ajuda a quan parlem de treball, parlem de que les dones són les que fan les coses en les famílies. Quan dic que són les que fan les coses, són les que fan de paraigua de solidaritat. Primer, perquè també són ingressadores, igual que l'altre membre, ja amb normalitat a la majoria, en tot cas en les parelles joves segur, i segon, perquè són les que fan la feina de casa i l'atenció a les criatures. Això em va molt bé lligar-ho amb què passa llavors en el mercat de treball i amb com ens posem a situar que si les dones no estan prou en el mercat de treball o ja no em poso amb el cap de gènere o amb quina és la situació en aquest mercat laboral. Perquè quan parlem de drets, aquests infants, i ara fixeu-vos, no em dedicaré a les dones, tot i que és a qui em vull dedicar també, no us penseu que me n'amago, però em dedicaré a les criatures. No hi ha, durant molt de temps hem dit, les criatures són pobres i ens hem escandalitzat. Si les criatures són pobres és perquè els seus pares ho són. Els seus pares i les seves mares mengen menys que aquestes criatures. I les criatures no són felices si els seus pares i les seves mares no ho són. I ara tenim dades objectives que ens mostren la dificultat que tenen moltes dones per tirar endavant les seves vides en el nostre país. I clar, no puc deixar de dir que és doblement honorable que la consellera sigui una dona. Perquè no ens enganyem i qui vulgui que m'ho discuteixi, però tenim tantes dades ja que no sé com penjar-les perquè la gent ho acabi d'entendre. Deu haver hagut de treballar 10 vegades més i haver hagut de ser 10 vegades més brillant que la majoria d'homes que tenia per davant, per darrere, pel costat o per no sé on, per poder estar en aquell lloc. I d'això ens n'oblidem i ens agrada molt oblidar-nos. I no podem fer-ho de cap de les maneres. Qui diu això, i m'he aprofitat ara del gènere, perquè implica a la meitat de les persones que hi ha en aquesta sala, no podem fer-ho tampoc amb classe social, no podem fer-ho amb origen geogràfic. Com tenim la igualtat d'oportunitats lligada amb tot això? La tenim molt malament, però l'irem millorant. No, a veure, amb l'aspecte dona, a veure, és veritat, des d'un inici vam tenir clar això. L'Institut Català de les Dones jo crec que fa una feina impressionant, que ha treballat molt. De fet, dones que hem estat en àmbits de col·lectius feministes havíem estat reivindicant molt de temps que l'Institut Català de les Dones havia de tenir a govern una intenció superior a estar en un departament, que abans sabeu que era justament el Departament de Benestar Social, i que havia d'estar a presidència per donar com a govern aquesta rellevància de la igualtat d'oportunitats per a la igualtat de gènere en especial. I així ho hem fet, com a govern hem posat l'Institut Català de les Dones en la igualtat. Però quan ens vam trobar iniciant a l'inici del repartiment de govern de què treballàvem en cada àmbit, vam dir molt bé, tenim l'Institut Català de les Dones a presidència, però ara ens quedarà diluït aquest aspecte tan important que comentes, Cristina, de dir la igualtat en el treball. Perquè amb totes les campanyes i mirant la perspectiva de gènere amb tot, en un lloc on podem tenir molta incidència. I llavors ho vam tenir en compte. I vam dir en el Departament de Benestar, posem una direcció general d'igualtat que porti en especial la igualtat en el treball, per tant, que tingui el contacte amb els agents econòmics i socials per veure si tornem a treure aquells plans d'igualtat que hi havia hagut anys enrere i que molts els hem deixat en el calaix perquè altres preocupacions hem tingut i per tant tornar-los a prioritzar, que pugui tenir els barems de què hem de fer en el treball perquè millori la taxa femenina, perquè l'atur també ens ha passat que hem tret del mercat del treball a moltes dones, però que també que tingui aquesta visió d'igualtat en els temes socials i aquí sobretot amb la part de la gent que té capacitats diferents, per tant la gent discapacitada, i amb els temes d'accessibilitat. Llavors jo crec que aquesta transversalitat
del departament ens va bé per avançar en totes aquelles polítiques generals, tant de l'acció social com del treball, amb la igualtat d'oportunitats i amb la perspectiva de gènere, més enllà de les que hi ha de generals per tothom. I no sé, Cristina, si hauríem de deixar-ho aquí perquè la gent ens pugui preguntar, perquè les dues són molt xerraires i això sí que ho tenim. No ens coneixíem, però ja veieu que, no, que hi ha molt bon feeling. Però poden preguntar-li només a la consellera, que és qui té les respostes interessants a donar, eh? Jo ja prometo que no dic res més ara. Bé, es tracta d'eixamplar el diàleg que han encetat les nostres convidades a tots vostès. Ja saben que el tràmit és senzill, és aixecar la mà d'una manera visible i diem otorgant amb bona fe el torn de paraules. Àngels Guiteres, de ABD, Associació de Benestar i Desenvolupament. Bé, doncs primer a felicitar Pere Tarrés perquè ens doneu aquesta oportunitat d'estar aquí tots plegats un cop més en aquest fòrum, avui molt, molt interessant com d'altres, i doncs que heu fet aquesta també aportació innovadora, que és juntar el món polític, el món acadèmic i el món real i pràctic, que estem aquí doncs, la majoria, no? Que som el tercer sector social, les entitats socials, doncs, que estem dia a dia allò, al peu del canó. No? Jo crec que aquests tres mons és molt important que estiguem molt interconnectats. Felicitar també a la consellera perquè quan parles del pla de xoc, doncs evidentment és molt important que tinguem els recursos i que s'aprovin els pressupostos i es prioritzin aquests pressupostos en polítiques socials. Però també has dit d'una manera molt clara, i això jo crec que és esperançador, que no es podrà fer sense les entitats socials. Perquè les entitats socials, per molts pressupostos que tinguem aprovats, han d'acompanyar aquestes polítiques socials perquè arribin realment a les persones que ho necessiten. Aquest és, sens dubte, doncs, el nostre principal paper. Només jo volia fer una reflexió i també veure si la consellera és optimista al voltant d'ella o no, m'agradaria saber-ho, doncs és que a la pràctica el que ens trobem, per escollir una de les moltes dificultats, doncs és que aquests objectius socials que compartim doncs no estan alineats amb els resultats, moltes vegades. No? Per tant, doncs, els objectius socials no tenim uns procediments posats adequats, em refereixo a procediments de la contractació, concertació, en aquest cas amb les entitats socials, que estem d'acord que són imprescindibles, doncs no els tenim adequats perquè aquests objectius doncs els puguem assolir. No? En aquest sentit, jo penso que aquests procediments contractuals són antiquats, estan poc adaptats, estan estancats i requereixen d'una renovació i penso que això doncs, és imprescindible. No? En aquest sentit, doncs, la meva pregunta és, o la meva demanda és, segons la seva manera de veure-ho, doncs, si és optimista o no en quant a que es puguin fer aquests canvis perquè aquesta concertació o contractació i aquests procediments, per tant, doncs, arribin. Perquè això arribarà amb una millor contractació laboral, per tant, les persones podran tenir millors salaris, perquè els nostres convenis, doncs, com vostè sap, no poden competir amb els convenis de l'administració, per exemple, i també arribarà a que hi hagin doncs, aquestes polítiques socials aplicades amb les entitats socials que són les que aquesta tercera pota. No? Felicitats pel format també, gràcies. Bé, gràcies Àngels i molt de gust de conèixer-te perquè t'havia anat seguint molt però no ens havíem vist. Dues coses en quant a aquests temes que me dius, l'acompanyament amb les entitats socials, ho he dit molt clarament, una època vàreu suplir, una altra època vàreu suplir o complementar allò que l'administració no arribava i jo crec que ara ha arribat el moment d'anar del costat. Per tant, aquí segur que ens tindreu al costat i segur que vosaltres sereu promotores. En quant a concertació, dos tipus de concertació. Una, la que deriva, i això jo crec que ja m'ho heu sentit dir i és una de les prioritats del departament, la que deriva del departament amb el tema subvencions, per dir-ho clar. Les subvencions comencen i acaben i això provoca una inestabilitat que no saps mai si la següent vindrà, no vindrà, què tardarà entre una i l'altra. La nostra proposta i la nostra idea i l'objectiu del departament, tant amb treball com amb benestar, i quan dic amb treball vull dir amb el SOC, precisament que alguns hi treballeu i que sabeu que és un dels grans problemes que tenim, és
que passem de la subvenció a la concertació per dos coses. Una, per donar estabilitat a l'entitat, ara sempre i quan siguin entitats que treballin pel bé comú i pel bé de tots. Això també ho vull dir perquè no serà amb tothom, eh? Que ho puguem anar fent també de mica en mica, perquè el pressupost tampoc ens ho permet ara d'entrada que totes siguin concertacions, però la idea és passar de subvenció a concertació amb les entitats. Primer, per aquesta seguretat que deia per l'entitat, que sap que té continuïtat. Segona, perquè de cares als treballadors que té l'entitat també ens va bé, perquè és la manera de que puguin tenir continuïtat i no hagin d'haver-hi trencaments. Per tant, ens millora el món laboral i ens millora la feina de l'entitat. I tercer, perquè pel departament també aquelles entitats que han de tenir continuïtat, que sabem que treballen bé, es mereixen que també tinguin aquesta continuïtat econòmica. Això per un costat. I per l'altre, estem treballant amb una part del Departament de Treball, que aquí tenim el director d'Economia Social i Cooperatives, i estem treballant amb la visió aquesta de que els procediments contractuals tinguin algun ítem que porti que l'economia social pugui guanyar contractes. Però alerta, i això ho comentàvem abans d'entrar aquí, justament amb la gent de la Fundació Pere Tarrés, no? I els deia, a vegades, si només ho fem des de l'administració, poden passar coses com el que ha passat últimament a l'Ajuntament de Barcelona, que ja veieu que no és de l'administració, no és de la Generalitat, ni és del meu color polític, però que els hi ha passat, envien ensenyat, i això ho haig de dir perquè jo els havia vist, els ítems que posaven per una contractació laboral, era per neteja, però bueno, podem parlar d'altres per entitats, eren uns ítems que semblava que hi entrarien les entitats de Barcelona, precisament estaven pensades perquè fossin locals, estaven pensades perquè hi entressin entitats socials, i els hi ha guanyat el concurs una gran empresa que el que ha posat ha tingut més facilitat per tenir aquests ítems. Suposo que tots sabeu que és l'empresa d'en Florentino, ja ho puc dir. Per tant, o sigui, ha fet un efecte completament contrari a la intenció que tenia. Per tant, nosaltres el que treballarem és junt amb les entitats per veure de quina manera. I una tercera és, també a la part de dependència, el que volem concertar. O sigui, nosaltres sabeu que no podem fer places públiques de dependència perquè portaria un efecte de que tampoc podem contractar treballadors, perquè la mateixa llei ens ho permet. Llavors hem de treballar amb la concertació amb gent que treballi amb la dependència, també buscar algun ítem que provoqui que hi hagi aquest efecte d'economia social. Per tant, ho tenim molt present, ho tenim present a la part de treball, ho tenim present en la part que concertarem com a Generalitat, i ho tenim present amb la part de concertació econòmica per les entitats, eh? I una altra és que des del Parlament ens han instat a que des de l'administració pública també hi hagi, en lloc del 0,2 de la LISMI, per parlar-ho clarament aquí, augmenti a un 0,7, i estem treballant també en això per la part que ens toca com a administració. Per tant, aquests tres punts els estem treballant i jo crec que ens en sortirem bé. Gràcies. Hola, bon dia. Gràcies per deixar-nos intervindre. Dolors, jo havia parlat de la Sociedat Discapacitat de Catalunya i de la situació de les persones cegues i em baixa visió, però per això t'he donat una entrevista i mateix vaig parlar a la teva secretària i estic a la llista d'espera per plantejar-te aquesta diària dramàtica situació i lamentable situació que patim les persones amb baixa visió i ceguesa a Catalunya. No? Però vull fer-te plantejar tres qüestions. La primera, quan recuperarem el que hem perdut? No? Perquè va impactar molt que l'anterior vicepresidenta vaig sentir per la ràdio que va dir que el govern català havia fet una retallada de les entitats del sector. A la meva m'ha fet un 80% de retallada. Hi ha entitats que la majoria ha sigut el 50% i quatre departaments ha sigut de quantitats importants de subvenció a 0 euros immediatament. Ens hauria de saber si aquest retorn, aquella situació que vam tenir als anys 2009-2010, tornarà pas a pas o de forma sobtada, o com podem retornar, perquè la situació és bastant dolenta encara avui en dia. No? El tema de la burocràcia. No sé, és que jo estic per atendre persones cegues de baixa visió. Tinc mitja de la plantilla està fent papers. Primer el 0,7% d'Hisenda, la Generalitat, l'Ajuntament, la Diputació. L'Ajuntament té 10 subvencions, la Generalitat té no sé quantes més.
és que és una bogeria, justificació, demanem 50.000 euros, ens donem 25.000 euros i voleu que justifiquem 50.000 euros i vinc a buscar papers, papers per nosaltres i papers per vosaltres, perquè clar, si ens teniu que repassar tots aquests papers després, doncs més feina per vosaltres, òbviament, quan el que caldria és només subvencionar la part que realment ens subvencionem. Amb la teva altra consellera, li vaig comentar que Catalunya no pot ser que, per exemple, els discapacitats de la nostra entitat tinguin el 0,5% dels afectats, no? Jo conec moltes persones cegues que no són de l'Associació de Discapacitat Viu Catalunya, eh? De l'OMCE sí que són perquè allà és gratis i altres coses, no? Però en allà només posen els cecs totals i els espanyols, no? Però clar, no pot ser, hem demanat ajuda a Catalunya Ràdio, a TV3, sisplau, motiveu els catalans perquè es facin la seva entitat de referència. No pot ser que tinguis la mare amb Alzheimer i tu no pertanyes a l'entitat d'Alzheimer, no? No pot ser que tu tinguis una diabetes i no pertanyes a diabetes, però les entitats lluitem pel col·lectiu, millorem la seva qualitat de vida, lluitem a favor de la investigació científica tots nosaltres. Ara mateix nosaltres portem més de 10 anys buscant la Marató de TV3 i estic cada any parlant amb el director de Marató de TV3 demanant-li perquè els diners de la Marató vagin per investigar malalties visuals i entenc que qualsevol català que tingui més la vista valia la pena que fos. I per això necessitem la vostra ajuda perquè vosaltres teniu les eines per fer moure aquests mitjans de comunicació de masses que és molt important. I per acabar, Dolors, nosaltres som una entitat amb que una entitat que es diu Aula d'Estudi Social que ens vam especialitzar en la formació d'universitaris. No? A l'hora dels que hi hagi l'elecció vam arribar a fer durant 10 anys més de 25.000 universitaris, més de 2.500 per any. No? Era una cosa molt guapa perquè, Dolors, si saps que Catalunya diu una cosa molt guapa, que fem lleis d'accessibilitat, fem lleis molt interessants, reglaments, el que vulguis, però a Catalunya ningú coneix la discapacitat. Jo no podré fer proves i dic, fer-me, jo soc cec total, Dolors, la prova consisteix que em facin seure una cadira. Ni els oftalmòlegs ho saben, ni els òptics, ni els farmacèutics, ni els delegats d'agència, ni els cambrers, ningú ho sap. Quan parles amb qualsevol entitat del tercer sector de la discapacitat, dirà, el més important, la formació. Nosaltres estem ja cansats d'anar a l'administració i parlat, bueno, molta vegada ni em reben, no? A l'Ernest Maragall li vaig presentar, no em va poder rebre. La Irene Rigol li vaig comentar un dia una trobada que vaig tenir... Podríem sintetitzar una mica sí, però és molt important. És un tema de formar, i vaig comentar i tampoc m'ha rebut, no? Espero que em rebin la Meritxell Ruiz, però volem que tot nen a Catalunya, quan acabi l'ESO, sàpiga tractar amb un discapacitat. No pot ser que jo vagi amb un bastó pel carrer i ningú sàpiga tractar-me. Tothom em toca, tothom m'empenta, quan puso una escala em posen en braços. Hosti, és que no sabeu el que és el discapacitat d'aquest món, no? Jo demanaria, sisplau, que nosaltres tenim una proposta, també la farem presentar, que és un proposta d'un museu dels sentits, una emissió de ràdio, un festival de documentals, una fira de discapacitat, no? Per intentar canviar aquest xip. Cal canviar el xip de la societat catalana, tot el món, no? Perquè el discapacitat avui encara sé és portar una motxilla massa pesada, eh? És molt pesat portar aquesta motxilla del munteu, no? I volem treure aquesta motxilla, no? I vosaltres, els vostres eines que teniu, ens podeu usar molt i fer que tinguem una vida amb més qualitat de vida. I, bueno, Dolors, no parlem del tema del 70% d'atur en discapacitat. Bueno, tenia molta cosa per parlar, però, com hem dit, no vull agafar massa. A veure, no conec això de dir recuperar el 80%, el 50% o el que sigui. Jo crec que sí que li puc dir una cosa, és que la sensibilitat cap al grup de gent de baixa visibilitat i de persones cegues la tinc molt i molt, i ara que som en família ho puc dir, una cosa que jo crec que no ho he explicat mai, però el meu home ho és. Per tant, el meu company és una persona discapacitada, soci de l'ONCE, només ho havia dit a la gent de l'ONCE, i tots aquests problemes que hi ha quan sortim al carrer i així, els conec, i els conec perquè a més ho és de no de naixement, sinó que per un tema hi va quedar, i hi va quedar en un país a l'estranger, Centroamèrica, que el sent allà no va poder-hi fer res. Per tant, ho conec de primera mà, per tant, la sensibilitat ja dic que la tinc molt, però no conec això dels diners que tenia i aquest problema. Amb els discapacitats estem treballant amb les entitats de discapacitats, que també pertanyen evidentment al tercer sector, i estem millorant aquells temes que ens sembla que havíem de fer. Primer el Consell de Discapacitats, que era una promesa que es havia dit que es faria, ja tenim data, el fem aquest mes, per tant el Codiscat es farà aquest mes on totes les entitats podreu expressar què voleu en el futur i ho fem amb el president, que és qui presidirà
aquest Consell, i és aquest mes mateix, però a més estem ja amb els temes que ens havíeu demanat, que eren, per exemple, el diners de butxaca pels discapacitats, i ara parlo no de visió, discapacitats de visió, sinó en general. Per tant, també hi ha el compromís de que augmentarem els diners de butxaca que tenen la gent de residències per discapacitats, i estem treballant en tots els temes. Evidentment, el rebré el més ràpidament possible perquè m'expliqui les dificultats que tenen a la seva associació o entitat, i el nostre compromís de donar suport a tots els temes que hi hagin, perquè la sensibilitat amb la diversitat i amb les persones amb diferents capacitats sigui el màxim per tota la gent de Catalunya. Gràcies. Bon dia, sóc Ignasi Parodi, de Trini Jove, de la Fundació Trini Jove. La primera visita que va fer la consellera va ser a la Trinitat Vella i a Trini Jove, de la qual estem molt contents. Saps la feina que estem fent. I jo estic molt content i celebro que hi hagi una consellera amb visió i criteri polític. En un moment donat que sembla que la política estigui desacreditada, crec que ha d'haver persones amb valentia i força política com ets tu, Dolors, perquè en Europa, en general, també represento a les empreses d'inserció com a president d'ENSI, quan la política baixa el crèdit davant de la ciutadania, pugen les tiranies dels tecnòcrates. Llavors, per això crec que ha d'haver fortalesa, i te dono força, i amb l'equip que tens, amb el Cesc, amb el Josep, perquè crec que el SOC, i perdona que et digui, s'ha de fer una renovació molt forta, molt forta, perquè el que no pot ser que les entitats que estem a la trinxera i que estem treballant amb la gent més feble es vagin a buscar els reintegraments d'una forma com es va buscar miserable. Perquè ens estan escanyant a les entitats que hi treballem amb vocació per l'interès general. I jo sé que l'equip que tu tens, i tu la primera, això teniu força. Jo m'agradaria que el govern i que les forces nacionalistes que mirin pel país primin en aquest treball i no deixin que quatre sàtrapes que creuen que la conselleria és d'ells ens escanyin a les entitats socials. I us dono un consell per acabar, que és la rotació. La rotació perquè no es pensi la gent que les conselleries són d'ells. Són del poble i de la gent a les quals triem. Gràcies. Gràcies, Ignasi. De veritat que saps que hi estem treballant, que estem remodelant els temes del SOC, que una de les principals preocupacions és aquesta, però també vull dir una altra cosa. Els diners del SOC que donem a les entitats són diners públics. Per tant, la justificació ha de ser clavada, diner per diner. No juguem amb diners ni la de l'administració ni que surtin diners de la gent. Per tant, tota la remodelació que calgui en el SOC, tots els canvis que calgui, tota la baixada de burocratització que hi ha i estem treballant perquè això sigui, és veritat que hi ha inèrcies que costa molt de canviar, i jo ho dic clarament, nosaltres vam entrar amb una idea amb el Servei d'Ocupació de Catalunya, per exemple, i la puc dir molt clara, de dir, no pot ser que surtin convocatòries, i se n'ha parlat una mica, cada 15 dies una convocatòria diferent, que la gent hagi de fer el projecte segons la convocatòria. Sabeu, i també alguns dels que teniu relació amb el SOC, sabeu que jo estava en el Consell de Direcció del SOC, per tant, des d'una altra visió, hi he estat durant 8 anys i coneixia alguns dels temes, i vam entrar amb l'idea, aquesta s'ha de canviar totalment. I la mateixa burocratització de les justificacions, les verificacions, ens porta que no ho podem canviar d'una manera immediata, sigui per la inèrcia, sigui perquè és veritat que les justificacions s'han de fer molt ben fetes, perquè juguem amb diners de tots, ha de ser per interès general de tots, i el bé públic ha de ser per sobre de qualsevol bé privat, sigui d'una entitat, sigui d'una altra. Per tant, amb aquestes premisses avançarem el màxim que pugui. No podrem concentrar tant
convocatòries, intentarem fer-ho alguna, però de cares a l'any que ve segur que sí, perquè hi estem treballant. I gràcies per les aportacions, i saps que les dificultats que anem tinguent, parlant-ne sempre amb el departament, per sobre del tècnic que hi hagi del SOC, hem d'intentar resoldre i millorar-les de la millor manera possible. Soc el Gabriel Fernández, regidor d'Acció Social de Sabadell. Volia fer dues aportacions. La primera, perquè crec que puc fer-ho, agafaré una de les paraules que va dir Àngels. Àngels? Àngels, m'has de permetre poder fer una petita correcció a lo que has dit al començament, eh? Si us plau, deixa-me-la fer. Els que me coneixen saben que jo no soc, no pertany a cap casta, per la qual vinc del tercer sector. I ara estic fent de polític i faig un servei a la meva ciutat com a regidor d'Acció Social. Us puc assegurar que aquesta afirmació de dir que la política no és el món real, heu de saber que batallem tot el dia en els ajuntaments amb el món real. I és molt difícil, molt complicat, per la qual sé que aquí hi ha molta gent que té un currículum polític de molt més temps que el meu, ara us entenc molt més, me solidarizo molt més i li he de donar les gràcies a molta gent que segurament ha sigut jutjada molt injustament perquè 4 o 5 sàtrapes s'han aprofitat del servei públic de la política. Ara torno a la pregunta o a la reflexió. Fet això, consellera, deies que hem dedicat massa temps a polítiques pal·liatives i que cal fer polítiques transformadores. Jo estic totalment d'acord amb tu en això, però trobo a faltar una reflexió molt seriosa del país en aquest moment. L'administració pública que m'he trobat, almenys en l'Ajuntament, és com aquell que vol clavar un clau amb un tornavís. Tornavís, oi? No és adient per fer transformació. Està pensada per una altra cosa. I aquí tenim un problema. I hem d'aprofitar, penso jo, aquest moment històric que estem vivint, de construcció d'una nova república, d'un nou país i d'un nou estat, per pensar que la principal eina d'estat, que és l'administració pública i el servei, cal transformar-la seriosament. Hem de parlar de tot això que molta gent no vol parlar. Segurament ens hem d'enfrontar a molta gent que fins i tot moltes vegades anem junts. Hem de ser molt honestos amb nosaltres mateixos. Aquesta és la meva aportació. M'agradaria saber si estàs pensant, jo sé que és una legislatura curta aquesta, però bueno, semblaria que és així. Desitjo que sigui així. Si aquesta reflexió està pensada, començar a treballar-la, perquè aquí hi ha molta feina. Gràcies. El tema de l'administració pública com ha de ser, potser no em toca tant a mi, igual la Cristina amb aquest tema com a sociòloga pot contestar, però jo només dir-te que si avui t'has sentit que allò proper a la gent que deia que tenia problemes, dir-te que tampoc ens coneixíem de res, em va convidar diumenge a anar a Sabadell i vaig anar diumenge perquè estan fent un pla estratègic amb una diagnosi de com estan els temes socials a Sabadell i de com han de treballar en un futur, que em vaig sortir enamorada i per tant jo crec que esteu en la bona línia. No, només molt breument afegir que jo també conec aquest procés i us he de felicitar, ja ho vaig fer personalment i ho he explicat allà on he pogut, però anant a la teva pregunta, has posat el dit en la llaga. És a dir, tenim una administració que és com un dinosaure. Tenim una administració pública també per les persones que hi són. I això em sap que jo soc funcionària, no estic acusant a ningú, ja m'hi poso jo també mateixa a dins de la universitat. Tenim una necessitat imperiosa de flexibilitzar-la, però sobretot de canviar la cultura del treballador de l'administració. No hi ha res que sigui nostre. En aquest sentit podria jo sumar-me a la idea de la rotació, però no sé si és vàlida per tots els casos. No ho faria tan concretament així, sinó en quins són els objectius, però sobretot què és el que em posiciona i com m'he de posicionar jo davant la ciutadania. Aquesta és una lluita que tenim perduda d'avançada perquè no hem fet la feina. I perquè a més veu, és a dir, és com el Tribunal Constitucional. Si voleu que vagi ràpida, ho dic així de pressa perquè tothom ens entengueu.
no tenim els principis clars, i amb això no m'estic posant amb els treballadors i treballadores, eh? N'hi ha de tot tipus, però la filosofia de la cultura organitzativa que hi ha darrere és imperiós que la canviem ja. I jo sé que vosaltres esteu treballant així a Sabadell per fer-ho, però s'ha de fer no només a Sabadell i al vostre nivell, sinó a tot el, a tots nivells. I evidentment, quan més amunt, no diré més important, però igual d'important, perquè això és com el que fem de la reforma horària, o es fa tot alhora o si no, no serveix, perquè llavors només són petits exemples molt encomiables, però que no ens ajuden a transformar, que és el que volem. Hola, jo vinc de DINCAT, Discapacitat Intel·lectual de Catalunya, i volia parlar en nom de les persones amb discapacitat intel·lectual i de les seves famílies, que el que ens preocupa molt, a part de tot el que han dit els companys del tercer sector, subscrivint, que vamos a tope, és la transformació dels serveis. Per poder fer coses més adreçades a la persona i més d'actualitat, necessitem modificacions legislatives, necessitem que les lleis que encorseten els serveis que tenen les persones amb discapacitat puguin canviar. Consellera, jo t'ho dic moltes vegades, insisteixo, és una cosa necessària, que potser no parlem de diners, sinó parlem de metodologia, d'actualitat, d'altres països d'Europa amb els que ens podem mirar ja, on el centre és la persona i tot va adreçat a la persona. I així podrem millorar també molt el que dèiem, de la qualitat de vida de les persones i els serveis treballant segurs. Rosa, segurament que estem, en aquesta estem d'acord totalment. Ahir vaig veure el Parlament i sé que va seguir tot el debat que hi va haver parlamentari amb la moció que va presentar un grup sobre discapacitat, i dir-te que això saps que és la prioritat del Parlament i de la Conselleria, meva pròpiament, però sobretot de tot el departament, de posar la persona com a eix, que els serveis han d'estar segons la persona, i en aquí saps que ens tens al costat i que anirem treballant. Que aquí és un canvi també de model, que és un canvi que comporta que el anem fent de mica en mica, perquè avui per demà no es pot fer, però que aquest és un dels altres objectius que també l'he explicat moltes vegades i amb tu l'hem debatut, i saps que estem al costat d'aquest. L'eix ha de ser la persona, tant amb treball com amb acció social. Per tant, a les entitats també l'eix ha de ser la persona, i això també ho recalco, i la persona com el més important de tot. Per això l'eix de política social i de treball conjuntament caldria afegir-hi en aquest títol per les persones, de les persones i amb les persones. Voldria primer agrair un comentari que ha fet la consellera respecte a la importància que les famílies puguin disposar d'ingressos per poder mantenir els seus fills, i que la pobresa infantil realment no existeix, el que existeix és la pobresa familiar. Però també voldria dir que m'agradaria que això anés lligat a les polítiques que es fan respecte els menjadors i les beques de menjador. Està clar que els menjadors escolars, els nens s'hi han de poder quedar. I està clar que a l'estiu els infants, tots els infants han de tenir lleure, casals i colònies. Però no hem de suplir el que ha de fer la família si tingués ingressos. Els nens ho han de dinar fora de casa tots els dies de l'any, només perquè les famílies tinguin dificultats econòmiques. Les famílies han de tenir prestacions dignes per poder comprar amb els seus fills, cuinar amb els seus fills, menjar amb els seus fills i fer la sobretaula amb els seus fills. I totes les habilitats que van al voltant de rentar els plats i posar la taula. Perquè no solo de pan vive el hombre. Entonces, crec que les mesures pal·liatives no poden fer que el llegir es faci perdre l'escriure. No serveix d'una menjar a qualsevol preu. M'agrada molt un anunci de la Generalitat que diu que per ajudar l'anorèxia cal compartir un àpat en família. Si us plau, no promovem iniciatives que comporti desempoderar els pares i treure'ls els fills de casa. Una cosa és menjar a l'escola, en horari escolar i els dies d'escola. El resta dels dies, que les famílies tinguin diners i decideixin amb qui i com han de menjar i cuinar els seus fills. Gràcies. Soc Joan Puig, secretari de la Fundació Imar, que tenim una problemàtica al Baix Empordà, en aquest cas, però sabem que és molt extensa en altres llocs de Catalunya, que tenim un centre que està a Palafrugell, la Bo Vilanova, que el tenim tancat, va ser subvencionat per la Diputació i els dos ajuntaments de Palafrugell i de la Rodalia, i ens trobem doncs que en aquest moment ens ha agradat molt el discurs que ha fet la consellera en el sentit de que hi haurà una ampliació important de pressupostos, i ens el creiem i pensem que la nostra fundació, com d'altres fundacions, amb aquests centres tancats que no s'obren a nous concerts de teràpia ocupacional, s'està produint un doble problema, en el sentit de que els centres de treball
estan parats, no entra gent nova, cada cop és més gran la gent que està en els centres de treball, no tenen una sortida i no podem obrir aquests centres de teràpia ocupacional que serien els que donarien una resposta real. La pregunta és molt ras i curta perquè sabem que afecten en altres territoris també, és saber si realment aquesta ampliació de pressupost ens pot crear alguna esperança de que puguem obrir aquests centres que tenim tancats. Amb treballadors, evidentment, deteriorats, estem parlant. Gràcies, Joan, per la pregunta. Suposo que parles dels CETs, no? Dels centres especials de treball. Saps que aquí tenim un problema i és que els centres especials de treball varen sortir com bolets, també ho hem de dir. Jo crec que aquí hem de fer un mapa d'exactament on hem d'incidir i on no. Des del departament hem avançat 33 milions d'euros perquè alguns dels centres aquests estaven a punt de tancar per manca de finançament. Els hem avançat de fons propis el mes passat mateix perquè la subvenció havia de venir de Madrid i com tantes altres coses, com les 34 lleis que tenim al Tribunal Constitucional i com tantes altres coses, no s'ha complert. Per tant, aquí hi ha dificultat, sí que ampliarem unes places, però el que no em puc comprometre és obrir tots aquells centres que s'han fet per iniciatives que no venien del departament i que per tant no estaven en el mapa de recursos del departament, sinó que ajuntaments amb tota l'autonomia municipal que és indiscutible han decidit obrir o per diputacions i que ara el que demanen és la concertació amb el departament. Intentarem que arribin al màxim possible, però el pressupost és el que és. M'agradaria molt poder dir sí, fantàstic, com amb altres coses, segur que l'obrirem, però en aquests moments no t'ho puc afirmar directament. Sí que hi haurà unes places, augmentarem les places, ja ho he dit, però s'han de distribuir segons el mapa de recursos que tenim a Catalunya en aquelles zones on és més prioritari, perquè en aquests moments no hi ha centres, perquè el que fem és l'interès general de totes les persones del país. I justament al Baix Empordà m'interessaria molt perquè jo en soc del Baix Empordà, però des d'un lloc de responsabilitat el que hem de fer és que tothom tingui la igualtat d'oportunitats. Per tant, no te puc assegurar que tinguem aquest centre obert tampoc. Bé, concluem aquest fòrum. Agraïm com sempre la seva participació, que és el motiu de per què els organitzem. A la Cristina, perquè és una prova de que el llenguatge acadèmic no ha de ser forçosament solemne i, perdona l'orgull tribal, es nota que ha estudiat 3 anys comunicació i periodisme. I a la consellera, perquè jo no en dubto la seva voluntat de canvi, que posats a canviar ens ha canviat fins al format d'aquest fòrum. Per tant, moltes gràcies a tots i fins una altra.